veure, seguim. Per lliurar els Premis d'Innovació, demanem la presència d'Imma Tobella, membre del jurat dels Premis Ràdio Associació. Ai, nene. Mencions de qualitat. Per presentar propostes de cultura alternativa i noves manifestacions artístiques que difícilment troben espai en altres emissions, menció de qualitat per Territori Clandestí, de Ràdio 4. Al Territori Clandestí obrim Ràdio 4 a d'altres formes de fer cultura. Pensadores, filòsofos, todos dicen exactamente lo mismo. Solo yo tengo razón. Los demás son idiotas. Perquè creiem que la cultura és una eina revolucionària. Tot i més, de dilluns a divendres, de 8 a 9 del vespre, al Territori Clandestí, a la sintonia de Ràdio 4. Adéu. Recull el premi Consol Sáez, directora del programa. Un aplaudiment. Ya que no me lo dan a mí, por lo menos agradécelo tú. ¡Qué remedio! Bueno, moltíssimes gràcies per aquest premi. Moltíssimes gràcies per haver-nos posat en aquest apartat amb la gent que ens han posat, amb els companys de Catalunya Ràdio, els companys que venen del País Valencià. Tres programes absolutament esplèndids, em sembla, que fem aquest trio, aquest apartat. Moltíssimes gràcies a les dues absències que tenim. Per una banda, perdoneu, és el que passa a la gent de ràdio, que de vegades ens quedem sense veu. Per una banda, l'Esther Bages, la nostra tècnica, que cus i broda de manera excepcional al nostre espai, i també per una altra banda a la Irene de Zumbila, que ens va acompanyar durant les dues primeres temporades i a la que esperem repescar ràpidament. I gràcies, veniu aquí, estimats, hem de fer la ola un moment a una gran persona que va sentar les bases del que és aquest espai. Ja tinc aquí? Vale. Gràcies, Fran Zappa. Perquè el senyor Fran Zappa va dir allò de la cultura oficial sempre ve a trobar-te, però la cultura alternativa, la cultura independent, has de ser tu qui vagi a buscar-la. I això és el que nosaltres pretenem des del Territori Clandestí. Sortir als carrers, sortir als barris, sortir als pobles, a les ciutats. Mira què és el que fan en els locals d'assaig, en els petits teatres, amb les sales de concerts. I mira quines són les propostes que s'estan fent. I ens hem trobat que amb això de les propostes culturals passa una miqueta com en les matriosques, sabeu, aquestes nines russes, que quan obres unes van sortint unes altres i unes altres i unes altres, i realment és impressionant. Les propostes culturals del nostre país són tan inabastables que a nosaltres, ens sembla, estimats, tenim feina assegurada, senyors directors, senyores directores, per molt i molt de temps. Realment la cultura està canviant la nostra societat i la nostra societat alhora està canviant la nostra cultura. I realment amb aquesta grisor que darrerament sembla es desprèn quan llegim algunes coses als diaris, escoltem la ràdio, veiem la televisió, jo us animaria de veritat a fer descobertes, a llançar-vos sense cap mena de problema a saber què és el que s'està fent, perquè us portaríeu moltes sorpreses, entre d'altres, per exemple, doncs que hi ha molts artistes que estan tenint molts problemes per fer sentir la seva veu. I en el món de la ràdio ens passa de vegades, el món del periodisme, que mentre estem en determinades situacions també estem fent la nostra feina. En aquests moments està sortint el nostre programa per Ràdio 4, el Territori Clandestí, i estem parlant, per exemple, amb un col·lectiu de músics, amb un col·lectiu de gent de la cultura que han endegat una campanya que es diu No callarem, els pròxims podeu ser vosaltres, en defensa de la llibertat d'expressió, i que precisament estan demanant recolzament perquè tant per motius creatius com per alguns comentaris que sembla ser la gent de la cultura no es pot permetre a l'hora de fer tuits o deixar els seus posts en els Facebook, estiguin doncs perseguits per fiscalies, per partits polítics, etc, etc. Volem donar altaveu a aquestes altres formes de fer cultura, i aquests premis ens han posat benzina per continuar fent el recorregut del nostre territori clandestí. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Què tal? Anem bé? Estan bé? Estan còmodes de temperatura? Anem fent bé? Sí o no? Bueno, si no us trec el Germán, aquest de... Sóc el rei de la pedera, gas aquí, gas allà!
i us despertarà de cop i desmuntarà el micròfon de cop. Seguim. Per informar i debatre de les tendències a la xarxa, tot presentant un mapa de possibilitats, oportunitats i col·laboracions que ajuden a gaudir dels reptes d'un món digital en contínua transformació, menció de qualitat per Pop-Up de Catalunya Ràdio. Tu fas Pop-Up? Què és Pop-Up? Som el programa de tendències a les xarxes socials de Catalunya Ràdio i ens interessem per coses com aquestes. Som en un món digital, però s'imposa una tendència. Tocar paper. Què són els trolls? Qui són els trolls de la política? Per què tenen menys sexe els millennials? Cada migdia, d'una a dues, Pop-Up, amb Mariola Dinarès, a Catalunya Ràdio. Fes Pop-Up. Recullen el premi Mariola Dinarès, directora del programa, i la resta de l'equip. Un aplaudiment. Bé, moltes gràcies pel premi. Bé, gràcies pel premi, per tot l'equip Pop-Up, estem molt contents. I a la vegada estem una mica sorpresos, he de dir, perquè només fa 9 mesos que defensem cada migdia un programa que vol explicar aquest món canviant d'una forma didàctica, entretinguda. La paraula tecnologia està prohibida en el Pop-Up perquè nosaltres sempre diem que tots tenim una vida digital sense saber-ho. A veure, tot l'equip està aquí, volíem fer un Facebook Live, però no hi ha prou de connexió. Perquè bé, estem tot l'equip, però tenim la Marisa Gil, que s'ha trencat el peroné, i li volíem també que ens pogués veure. Bé, el Pop-Up és un programa valent, jo diria, per diverses coses, i per això encara més estic superagraïda del premi. Aposta per un nom nou que ens hem inventat. Saúl Gordillo deia, s'ha de dir hola Mariola. Jo no soc gaire apte als personalismes i al final, mira, vaig guanyar i es va dir Pop-Up, però ja sabem que això de l'EGM, jo crec que potser hola Mariola que serà més bé. Aposta pels especialistes, més que pels noms mediàtics, de dificultat afegida per cridar l'atenció. És a dir, noms propis, intentem buscar cracs. És un equip experimentat, no són gent que fa molts anys que ha passat pels meus programes i que saben contrastar. Jo vaig apostar a formar un equip així, no? Gent que en sapigués molt, de fer periodisme, de fer el periodisme tranquil. I també em sento orgullosa perquè la nova direcció de Catalunya Ràdio, liderada per Saúl Gordillo, amb el Jordi Borda, el Santi Faro, la Laura Marín, el Xavier Salvà, em van fer la proposta pensant que jo era qui podia parir, diríem, un projecte innovador, i estic orgullosa perquè no m'ho van oferir per ser dona, no m'ho van oferir per ser mediàtica, no m'ho van oferir per haver sortit a la tele, no m'ho van oferir per ser jove i no m'ho van oferir per ser de plantilla. És a dir, que, com diuen Santi Faro, és el triomf de les idees, i per això també aquest és bastant també un premi per ell. No sóc gaire nostàlgica, sóc molt de viure el present i sobretot el futur, però sí que m'agradaria, jo he passat per moltíssimes emissores, municipals, privades i públiques, i m'agradaria destacar quatre coses. La importància de les emissores locals, com deia l'Oriol, que són escola de ràdio. Sembla que ara amb el podcast ja no tindrien sentit i jo crec que igualment han de ser una escola de ràdio. Després la gent que ha fet i que en sap molt de ràdio, que ha estat amb mi, per exemple, el Miquel Calzada i el Joan Arenyes, amb qui he discutit molt de moltes coses, però de ràdio mai, perquè pensem una mica el mateix. I en Pere Tàpies, també li volia dedicar aquest premi, perquè això, li estan fent un homenatge a aquesta hora. Hosti, mai m'havia posat tan nerviosa com avui, realment. Jo sempre vaig ser molt valenta, però això imposa. Bé, hem coincidit les últimes temporades amb en Pere Tàpies, i la veritat que del Pere m'agradava molt, molt el fet de saber parlar amb la gent. No? Ell no es posava mai per damunt de l'oient. És a dir, que de fet tot això que fem és per l'oient. No? Hi ha poca gent a la ràdio que sàpiga escoltar les persones que truquen i intervenen a la ràdio. Jo sempre que em truco, que dono pas a la gent que em truca en el programa, sempre penso, igual aquesta persona en sap més que jo.
del que estic parlant, no? És a dir, que tinc molt respecte i crec que poca gent a la ràdio sap parlar amb els oients, no? Bé, a mi em diuen que sóc una motivada, i sí, bueno, és que sóc molt motivada, ho diuen, no? M'agradaria continuar sent motivada i dedico el premi, a banda de tot el meu equip, a la gent de ràdio que s'il·lusiona i es motiva, i crec que només amb la motivació es pot comunicar. Gràcies. Per parlar s'ha de posar aigua, això també. Això ja no, per parlar diu s'ha de posar aigua. Això a la Generalitat de Catalunya. Això de moment encara no ho és. Escolteu, al vostre programa us faria falta el Hola bebés, soy super happy around the world haciendo Facebook Live super, super, super cool around the world. Bé, seguim. Premi a la innovació per presentar en format transmèdia, podcast, ràdio, xarxes socials, un bon viatge cultural a través de la música, la literatura o la fotografia, Premi Ràdio Associació a la Innovació per Els viatges de Carlos Carlos, de UPB Ràdio, l'emissora de la Universitat Politècnica de València. Ovidi Montllor i Mengual va néixer el 4 de febrer de 1942 a Alcoi, en temps de postguerra. Molta fam. Coneix-me sobre l'obra d'Ovidi Montllor, Els viatges de Carlos Carlos. Recull el premi Carlos Ripollès, director del programa. Un aplaudiment. No tinc a ningú pràcticament, que el programa me'l cuino jo soles, m'he portat la meva motxilla, que és la que normalment m'acompanya als festivals i és la que normalment em porta darrere sempre. Moltíssimes gràcies al jurat per haver considerat Els viatges de Carlos Carlos una proposta innovadora i transmèdia per un projecte tan personal que es cuina pràcticament entre el pis d'estudiants i l'estudi de ràdio, i allà on vaig, motxilla i jo, gravadora, càmera de fotos i el que faça falta. És molt il·lusionant estar al costat de tots vosaltres. Deia un dels millors podcasters per a mi de l'estat espanyol, quan vau anunciar el programa, em deia a seguir haciendo ràdio con los oídos bien abiertos y la constancia de los inconscientes. Doncs això precisament és el que jo intente cada setmana proposant estos viatges culturals amb les orelles ben obertes, intentant apropar propostes diferents musicals i també des de la literatura i la fotografia, poquet a poquet. Agrair, sobretot, al meu pare, que possiblement és la persona la qual m'ha transmès la passió per la ràdio, també a ma mare, que està ací, al meu germà, que no ha pogut vindre, ma tia, que també està ací. Moltíssimes gràcies, perquè sense ells aquesta iniciativa possiblement no, i la passió també per la música no seria possible. Enhorabona també a la resta dels premiats. Gràcies als companys de la coctelera 3.0 de Llosa FM, que possiblement este viatge cultural i musical no haguera començat. A la universitat, per posar totes les facilitats i sobretot a dues persones, a Juanma, el professor de la universitat, perquè sense ell possiblement no seria possible, quan li dic que necessite que ve un grup de música en directe a tocar, posa totes les facilitats, i a Sari, la tècnica de la universitat des de València, que també posa moltes facilitats. Este és un, com dic, és un projecte molt personal, però de vegades també tinc alguns companys. Alguns d'ells són Jordi, John, Arnau, Lia, Andrea, Sarai, Laura, Francesc, Carles i segur molt més que m'han ajudat i ara no ho recorde. Agrair també als músics, als escriptors, als fotògrafs que setmana a setmana m'ajuden a construir este viatge cultural i musical que sense ells no seria possible i gràcies a la seva música, a les seues lletres, ens fan somiar. Gràcies. Moltes gràcies.